I vull agrair especialment a les persones que formen part de la comunitat de la pràctica de la mediació penal juvenil, no? I a tots els que han fet possible que jo avui sigui aquí, no? Que a vegades, bueno, no és casual, no? Hi ha d'haver-hi tot un conjunt d'elements perquè les persones es trobin, perquè les persones arribin a fer alguna cosa junts, i per tant vull agrair a tots els que han fet possible que avui puguem parlar bàsicament de sistematització de l'experiència, el títol que he posat a la conferència, no? De reflexivitat i com a formes de recerca per la investigació en cada un dels temes que treballem, però també sense descuidar que també és una forma de cuidar-nos, no? Una forma de cuidar-nos com a professionals. Per tant, vull agrair-vos també a tots vosaltres que vulgueu estar aquí avui compartint aquesta mirada que jo intentaré exposar-vos tan bé com sàpiga. Per tant, moltes gràcies per estar aquí. Però vull donar especialment les gràcies al Nono, m'han dit que es diu així, per cuidar-nos des del primer minut, no? Perquè amb aquesta guirnalda de flors que ens fan que aquest espai, que són tan típics, no? Els espais de conferències, la formalitat, etc., d'alguna manera es vegi atrevessat per un espai de cura, no? D'algú que abans ha tingut cura de que puguem dedicar-nos a observar, doncs mira, hi ha cireretes d'arbós, hi ha les diferents flors bàsicament de tardor, no? Vull dir que moltes gràcies. Qui és? Que faci així, perquè me'l vull mirar. Pues moltes gràcies, Nono, per aquesta cura ja des del primer minut zero, no? Que això em sembla important. Molt bé. Com diu? L'ha ajudat la Cristina. Qui és la Cristina? Cristina, també, doncs, moltes gràcies per fer també aquesta cura des del minut zero. No? De fet, quan pares a pensar en aquests conceptes que acabo de dir, no? La sistematització, la reflexió, el cuidar-se, tots ells són temes i idees sobre les quals se'n parla molt, es comenta molt, no? Entre els professionals, però sovint tothom contesta, mira, si ho fem, si ho hem de fer, ho fem, però pensa, bueno, faré el que podré. I a la pràctica sovint és posposat perquè el quotidià, el temps disponible, no dona masses possibilitats per considerar-ne la possibilitat de fer-ho. No? Fins i tot tenir cura de nosaltres mateixos sovint es considera que té a veure amb alguna cosa que està fora de la feina, no està en la feina, no? Està fora de la feina i per tant ja ho faré quan tingui temps i si em vaga. No? Em plantejava, doncs, què puc dir-vos jo quan no sóc experta ni en mediació ni tinc experiència d'haver participat en fer aquest treball silenciós, aprofundit, que avui es fa i és objecte de la jornada. No? He llegit atentament i amb molt d'interès el document i a més aquest treball s'escau molt amb tot el meu interès per la recerca perquè jo faig bàsicament recerca sobre com intervenen els professionals, és el que més m'agrada, no? I per tant he disfrutat molt tant llegint-lo com conversant amb l'equip perquè amb ells hem preparat les paraules que avui compartiré. Començaré amb unes idees sobre el treball del mapeig del conflicte que avui es presentarà, no? I el seu procés d'elaboració abans de que pugueu entrar-hi vosaltres en la segona part de la jornada. La meva lectura m'ha portat a pensar algunes idees. Una és que s'ha treballat molt i amb rigor en fer una recerca sobre la vostra pràctica fonamentada en la investigació-acció en un marc de transició de models, no? I que aquest és un aspecte molt rellevant. No? Però també vull assenyalar la importància del procés fet, no? En el sentit de que el procés de co-construir una metodologia d'un programa que se superi a si mateix i contribueixi a una justícia més humana és també quelcom gens despreciable, és molt important. El document a mi em sembla que cobreix amb escreix l'objectiu de dotar el programa d'una metodologia d'intervenció específica i és valuós perquè tot i que es fonamenta en teories de referència sobre el conflicte, no? No es limita a elles, no queda anclat en aquestes teories, sinó que les posa a prova en la intervenció social. I això, creieu-me, que és sempre una dificultat afegida en les feines que fem. No? És destacable el procés de reflexivitat al que s'ha sotmès el treball quotidià, reflexivitat
fonamentada en processos d'anàlisi sobre l'experiència, sempre amb referències teòriques. I em sembla valuós també l'experimentació i la validació de tècniques operatives per la intervenció, en el sentit, o per exemple, posar-ne una, la tècnica de resum final i tancament que, per exemple, expliquen. Dic aquesta, però n'hi ha d'altres. És a dir, no només hi ha hagut una reflexió general sobre el procés o com analitzar el conflicte, etc., sinó que al final també aterra en validar tècniques operatives, tècniques que demà mateix qualsevol persona, com vosaltres, que teniu experiència en aquest camp, llegint-la, la podria aplicar, diem-ne, relativament de pressa, no requeriria de molta cosa. Per tant, la metodologia presentada és molt consistent perquè incorpora procediments per conèixer i procediments per l'acció, deixant oberts camins i temptatives. Això també m'ha agradat molt, deixant oberts camins, perquè aquesta exigència, a mi em sembla, de procediments per conèixer i per l'acció és inexcusable i molt rellevant, perquè les situacions que us ocupen i que ens ocupen a l'àmbit psicosocial són cognitives i pràctiques. I per tant hem de deixar que les coses tinguin aquesta apertura. És un treball que reconeix l'inici d'altres, que a mi això també em sembla d'una humilitat i d'un saber col·locar els límits, que en parlarem més endavant, molt important, que estructuraran altres fases del procés mediador, però vull assenyalar la consciència i la motivació del mateix equip redactor quan admet la necessitat, per exemple, de repensar, que jo no sabria què opinar sobre això, quan admet la necessitat de repensar la denominació de mediador o no, així com continuar ampliant i validant altres tècniques que facilitin el procés mediador. Per tant, vull fer-vos arribar a tot l'equip de la pràctica compartida les meves sinceres felicitacions per tot el que heu fet. Sé el que em dic, no és fàcil ni freqüent que els equips de professionals treballin cooperativament i cuidin d'aquesta manera, es cuidin ells i cuidin a les persones d'aquesta manera, compartint i co-construint reflexivament la seva pràctica. Bé, fet aquest preàmbul, que em semblava bàsic i no podia deixar-lo de fer, el que ara m'agradarà és proposar-vos debatre, problematitzar una mica sobre el dilema dicotòmic de la teoria i la pràctica, i potser sensibilitzar sobre els efectes que té sobre els equips i els seus professionals, treballar sistematitzant la seva pràctica, reflexionant sobre ella i com aquests posicionaments contribueixen a la cura dels professionals. M'agradaria contribuir a posar atenció a la importància d'aquestes tres accions i valorar què implica no reconèixer el risc de no posar-hi atenció. Posaré a la vostra consideració alguns elements que crec importants d'interioritzar per part dels equips per poder identificar com podem sistematitzar la nostra pràctica i dotar-nos de procediments metodològics que contribueixin a crear coneixement al mateix temps que ens guareixen de l'excés de cansament professional. Gens menys preable, per altra banda. Parteixo d'una idea clau. La idea clau és que els professionals i els seus equips són el recurs més valuós dels sistemes d'atenció a les persones i són qui s'enfronten cada dia a històries de superació, però també històries de dolor, de frustració, que són dures de suportar i que els confronten amb ells mateixos. D'aquí la importància de realitzar un treball sistematitzat, però també guaridor. El que compartirem tots vosaltres és un coneixement en construcció, vull que quedi clar. No està conclòs. Per tant, jo des de fa temps estic sistematitzant algunes experiències, algunes reflexions individuals que faig com a supervisora d'equips i avui em disposo a compartir-ho amb tots vosaltres. Us demano, sisplau, que ho preneu així, com un treball en construcció i com un coneixement que construeixo cada dia a poc a poc. En primer lloc, m'he preguntat com generar estratègies i destinar recursos a la revisió i a la sistematització de la pràctica. Ja que un problema existent és que les experiències socials i també les educatives, si bé són riques en aprenentatges, tenen una gran dificultat per ser escrites, per ser comunicades. Hi ha una dificultat en donar comptes de l'experiència en un llenguatge que li sigui propi, és a dir, un llenguatge involucrat,
coherent amb la cultura pròpia de les professions socials i educatives i el significat també que té per cada un dels actors. I en segon lloc m'agradaria tractar alguns aspectes de la construcció d'una cultura d'autocura dels equips i de la persona del professional. Anem pel primer punt. La sistematització de la pràctica fa referència a diversitat d'intencions i activitats que busquen l'objectiu d'adquirir coneixement o recuperar el coneixement de certes pràctiques i pretenen mantenir una certa generalització en circumstàncies similars. Sistematització prové de la paraula sistema i busca donar raó de com diferents unitats del sistema es relacionen entre si, com coordinen, quina relació d'ordre hi ha. La seva funció és bàsicament donar comptes, explicar i explicar-se una realitat complexa, heterogènia i canviant. Epistemològicament, la metodologia que es desenvolupa en els processos de sistematització està vinculada a models dialèctics i models comprensivistes hermenèutics. Amb dues dimensions estan avui per avui molt vives en el debat contemporani de les ciències socials. El dialèctic busca conèixer la realitat, descriure-la dialogant amb la pràctica i tendeix a fer generalitzacions amb un caràcter de ciència objectiva. El model comprensivista hermenèutic busca recomposar la realitat, posant èmfasi als subjectes, al sentit i significat que aquests atribueixen a la realitat i busca desxifrar, penetrar en les significacions que li otorguen els actors i subjectes que participen en l'acció. Es caracteritza la sistematització perquè se situa en un camí entre la descripció i la teoria, en un terreny en el que estem poc acostumats a transitar. És l'esforç de problematitzar, de deconstruir per construir un saber col·lectiu. En les intervencions de caràcter psicosocial, les teories han tendit a estar dissociades de les pràctiques, sigui perquè no aconsegueixen respondre a la complexitat de l'experiència o perquè l'experiència no sotmet a l'explicació de les teories. No és un problema nou, sinó un vell problema molt, molt discutit en les ciències psicosocials. Però la sistematització parteix de que la pràctica de tots els dies està plena d'ensenyaments i per això falta proposar-se aprendre d'ells, fent-li preguntes a la pràctica. La sistematització no pretén parir una teoria, perquè sabem que la construcció d'una teoria és més laboriosa i tot i que s'enriqueix de les aportacions de la pràctica, no brota necessàriament d'ella. Ara bé, el que sí fa és facilitar coneixement i aportacions que treballats en categories més generals poden incorporar-se en el discurs teòric. La sistematització proposa una via per pensar, per reflexionar, per analitzar, per interpretar des dels propis subjectes relacionats amb determinats programes i les relacions que s'estableixen entre els professionals, o entre els professionals i els beneficiaris del programa, o entre els professionals i el seu context institucional, o també en el context sociopolític en el que es desenvolupa l'acció. Permet relacionar processos en el seu context i confronta una cosa que jo considero molt important, el que fer pràctic amb els supòsits teòrics que l'inspiren. Es sustenta en fonamentacions teòriques i sobre el coneixement històric i social de la realitat que està intervenint. L'objecte, doncs, de coneixement per la sistematització són els processos i la seva dinàmica. I ho aporta tot ell a la teoria, ho llença cap a la teoria. Busca doncs conèixer com es produeixen noves estructures, noves situacions, nous processos que poden canviar certes dimensions del nostre treball. Es tracta doncs de recuperar de manera ordenada el que sabem de la intervenció, descobrir el que encara no sabem de la pràctica i revelar-nos el que encara no sabíem que sabíem,
que això és molt important. El que sabíem, que sabíem, el que encara no sabem, que sabem. Perquè aquest és un aspecte que sovint queda una mica com, no ho sabem això, no? Però sovint preguntem poc sobre el que en sabem realment. Però encara no ho sabem que ho sabem. No n'hi ha prou amb que algú ens vingui, com jo, per exemple, avui, a dins el que sabem. No, sinó es tracta de preguntar-nos sobre el que sabem. Per sistematitzar es necessiten quatre elements claus, que seré molt breu, eh? Un és reconstruir la pràctica de manera ordenada. És el procés per al qual s'organitzen i ordenen el que han estat els processos seguits, els processos i els resultats, buscant en la dinàmica les dimensions perquè ens puguin explicar el curs que ha tingut aquella activitat o aquella feina, no? El treball realitzat. La segona qüestió seria clarificar i dilucidar processos, trobant el sentit i el significat que ha tingut per cada un dels actors participants, perquè no té per cada un dels actors el mateix procés, el mateix significat. El tercer punt seria el de sistematitzar perquè es necessita produir saber. Nosaltres sabem, però com dèiem, no sé si sabem que sabem. I llavors necessitem sistematitzar per produir aquest saber. En el sentit que és un procés acumulatiu de creació de coneixement a partir de la pràctica. És com un primer nivell de teorització sobre la pràctica. Amb això el que busquem és millorar el fer i enriquir i confrontar i modificar els sabers existents. Conceptualitzar la pràctica és l'element principal i així posar ordre als elements que intervenen articulats en un tot. Busca la coherència entre el que es pretén i el que es fa. I per últim, necessita la participació dels actors. És un procés intencionat de creació participativa des de i per l'acció transformadora i l'emancipació. En síntesi, la sistematització és una interpretació crítica de la pràctica a partir d'ordenar i reconstruir. I en ella es descobreixen lògiques del procés viscut, factors que estan intervenint o que han intervingut, com s'han relacionat i per què ho fan d'una determinada manera. Sempre suposa descobrir estructures presents en l'objecte estudiat i, com deien, això és molt, molt freqüent en les ciències psicosocials. Els professionals, però, també es troben confrontats en un tipus de realitat on coexisteixen diferents lògiques i sentits i significacions que interactuen entre si. Per això em vull detenir un moment en la importància que té per la sistematització la subjectivitat de les persones que la porten a terme i la intersubjectivitat entre les persones dels equips, per exemple. Les interdependències recíproques són aspectes de la pràctica dels professionals que no poden ser deixades de banda, ja que ells són part del sistema i de l'objecte estudiat. Estudiar-ho requereix el rigor en la reflexió i en la creativitat per posar de manifest i donar coherència a les relacions complexes d'una experiència. La sistematització pot donar comptes d'aquests elements intersubjectius, de com es creuen, de com es bloquegen, com s'interpel·len o com s'enriqueixen en el marc intersubjectiu que es dona en les complexes relacions que hi ha entre els actors que esteu operant. En aquest sentit, dona veu allò viscut, a l'experiència recollida de manera descriptiva com interpretativa. No us haig d'enganyar, jo sóc conscient que aquesta proposta de donar veu allò viscut s'allunya dels convencionalismes de la recerca social. Però estic d'acord amb Hernández García, que és un antropòleg, quan afirma que l'autoetnografia, és a dir, fer la descripció del que fem, suposa un doble compromís amb la pròpia posició
i amb la comunitat científica i acadèmica, observant i analitzant les implicacions derivades d'aquesta activitat. I també em reconec amb Maria Luz Esteban quan des del marc de l'antropologia mèdica amb la que jo vaig poder estudiar amb ella explica que aquest tipus de treballs de recerca, com són el del mapeig, desdibuixen els límits entre l'investigador i l'objecte de treball, entre el subjecte que reflexiona i sistematitza i el subjecte pacient, en aquest cas, perquè ella referia a la medicina, entre la percepció, la vivència, l'emoció i l'elaboració. Considero que la narració de la pròpia experiència pot ser una font de coneixement extraordinari perquè configura i es configura com una estratègia per arribar a continguts i a interpretacions de l'experiència que serien inaccessibles totalment des d'una altra forma, des d'una altra manera. Treballar des d'aquest paradigma significa ser més conscient, això sí, de les pròpies limitacions i utilitzar la pròpia experiència com una forma d'arribar a una dimensió social, cultural i política d'un fenomen que vulgueu estudiar. En la meva experiència, i en la meva tesi doctoral també ho vaig fer, la influència del viscut sobre l'escrit és tan important que la narració de la pròpia experiència permet, sobretot, establir un diàleg amb la pròpia realitat. Pròpia realitat que poden ser els programes, els projectes, els que fa servir, però també els contextos i també la seva història, ja que en ella és on estem operant en aquest moment històric, en aquesta realitat social, en aquest moment polític. Per així, justament, poder identificar situacions crítiques i elements extrapolables. Per tant, la sistematització, tenint en compte tots aquests elements que he parlat, és un esforç heurístic de descobrir per avançar en la investigació de sectors socials específics, portadors d'experiències molt riques. I, per tant, sintetitzant, busca conèixer, reflexionar, interrogar, transformant-lo en objecte d'estudi per tal de recrear, és a dir, tornar a crear i millorar totes les accions que nosaltres fem. Passem ara al segon aspecte que volia tractar. Us vull plantejar alguns dels aspectes de la construcció d'una cultura d'autocura dels equips i de la persona del professional. Perquè crec que té molt a veure amb tot el procés també de recerca, que en parlarem, i a banda d'això té a veure amb poder estar bé en la feina per poder sistematitzar, perquè si un no està bé, difícilment pot fer tota aquesta tasca de reflexió sobre la seva pràctica. Per tant, he començat a pensar sobre això i a investigar una mica sobre això i vull compartir a on t'he arribat, que és on t'he arribat, un poc és més que això. Ja fa temps, per tant, que això m'ocupa i estic destinant molt esforç. I per què això? Perquè ha estat el diàleg amb els equips i professionals que m'ha mostrat de forma evident la necessitat que els professionals prenguin consciència dels efectes que produeix en ells estar treballant en situacions d'alta complexitat i així generar instruments que facilitin estar alerta i protegir-se dels riscos associats a la pràctica i sobretot per evitar instal·lar-se en el malestar personal i en el malestar en els encontres amb l'altre i sobretot el malestar, sobretot no, tot té igual d'importància, en el malestar dels interiors dels equips. Avui compartiré algunes idees que crec que poden contribuir, s'han de repensar, les heu de pensar des de vosaltres, jo només faré com un argumentari inicial, que poden contribuir a la construcció de la cultura d'autocura en els professionals. Ho he distribuït en 7 apartats. En primer lloc, el de la interdependència, una primera idea. En primer lloc, les persones, tots som interdependents. Ens necessitem els uns als altres per sobreviure, per créixer quan som petits i per sentir-nos que formem part d'un grup quan som més grans. I cuidar-nos els uns als altres quan encara som més grans.
Contínuament estem intercanviant, interactuant, i és precisament d'aquest intercanvi d'on surten els efectes, com sabeu, més brillants, però també els més miserables. Crec que la identitat no és quelcom individual i singular, sinó que es construeix i sosté socialment. Ningú és el que és si no hi ha altres que li reconeixen el que és. Tots formem part d'un entramat de dependències, ja que tots ajudem i cuidem. Ajudar, per tant, no ho descobrim nosaltres, els professionals, sinó que és un fenomen de la vida quotidiana. Tots exercim com a persona que cuida i com a persona i rebem com a persona que és cuidada. I ara que les polítiques públiques estan minvant de forma clara i que les garanties de l'estat del benestar estan en perill, és precisament quan encara més el valor de la cura dels altres, plena d'intercanvis, esdevé més important i més necessària que mai. Ho necessitem per estar bé, per donar i donar-nos benestar. Benestar entre els professionals que formen part dels equips, entre equips de diferents institucions, intercanviant coneixements i idees. Però això sempre ha estat important, no és que ara ho sigui més, però ara esdevé imprescindible. Si sempre ha estat important, ara esdevé imprescindible. Els espais d'intercanvi, com sabeu, són molt importants, però també han de procurar la cura entre nosaltres. Una segona idea és el "ni tot depèn de mi", no li he pogut posar un altre títol, és una frase així, "ni tot depèn dels altres". Això fa referència a les formes que un pot exercir sobre si mateix per estar més ben equilibrat. La idea és que no tot em ve donat des de fora de mi, no tot és problema que està fora de mi. Això requereix poder-se preguntar amb qui, de quina manera i de quina forma vols, per exemple, establir relacions, en quins temps ho vols fer-ho, com pots fer-ho. No tot depèn de l'exterior, també depèn de com et formules tu les preguntes. Crec que la funció dels equips és mirar més enllà dels límits marcats, de l'immediat, de lo que sembla impossible travessar. És necessària en certs moments la transgressió, mesurant les forces per no ofegar-se. Tenir una doble cura és el tercer element que us vull plantejar. Els equips i els seus professionals estem abocats a treballar molt atents a lo que jo anomeno la doble cura. Per una banda, se'ns suposa l'expertesa que actua com a ressort de confiança de ser facilitadors de l'acció social que portem a terme en benefici de les persones. Però d'altra banda, aquests mateixos equips necessiten mantenir una atenció a la cura d'ells mateixos per poder, com a mínim, atendre quatre aspectes. Un és atendre les persones i no causar-los danys. Atendre les persones sense causar danys. La segona és estar atent a què està sentint per no traspassar-ho, en la mesura del possible, ja sabem que això és molt difícil, a les persones ateses, mals humors, etc. La tercera, controlar les expectatives professionals que no poden ser complides. Les persones no fan sempre el que nosaltres diem. I per últim, l'última, per algo molt obvi, per poder ser feliços nosaltres. És important desfer, si és que existeix, i a mi em sembla que encara existeix, concepcions que treballar per les persones que estan en moments de dificultat satisfà tant com a plenament l'espai personal, professional o de l'equip. La proposta seria conviure en posicions més possibilistes i sobretot més curoses, més cuidadoses. En el context que ens ha tocat viure, individualista, basat en la recerca de la satisfacció individual que evita l'encontre amb l'altre, ens podia haver fet creure que no ens faria falta l'altre per viure. Però avui descobrim que per cuidar-nos, per cuidar, necessitem
retornar a lo col·lectiu. Retornar a lo col·lectiu, a creure i sentir que la meva vida no només depèn de mi, sinó de tots els que em rodegen. La feina, el treball en equip, el desenvolupament professional, la família, els amics, amb les persones que em puc ajuntar per fer coses, per fer recerca, per fer un petit article, per dir el que treballo cada dia, o per fer un còmic, no necessàriament. Però per fer accions, depenem del col·lectiu. Necessitem de la confiança. La confiança és un factor bàsic en les persones, tant per l'autoestima com per la convivència. I necessitem recuperar la confiança en els nostres representants, com sabeu, però també la confiança amb els companys i amb les famílies amb les que treballem. La desconfiança, el no hi ha res a fer, aquesta família no cal parlar-ne, no? És un tòxic que ens deteriora, però sobretot ens fa molt febles. Poder recuperar la confiança amb les persones que tenem té a veure, i jo vaig a fer una proposta, amb l'espera atenta de l'altre, sostinguda pel professional. És en realitat construir el que jo anomeno un espai de cancell. Cancell, coneixeu cancell? Cancell és l'espai que hi ha entre dues portes. Sobretot els llocs de muntanya tenen una porta que dona a l'exterior i una porta que dona a l'interior. Aquest espai que va des de la porta de l'exterior, que priva que entri el fred a dins, no? Fa com una càmera, no? Aquest espai es diu l'espai de cancell. Bueno, simbòlicament, aquest espai per mi és un espai de trànsit, no? I també seria l'espai de cancell que necessiten moltes de les persones que nosaltres atenem, que estan simbòlicament en espais de trànsit, no? En espais de cancell, on les persones ateses no són ni estan completament integrades i assumides i dins dels sistemes, no? Ni totalment fora i excloses dels sistemes que els atenen, no? Estan transitant per aquest espai que anomeno de cancell, no? És un espai que el que vol és ajudar a construir, a transitar per la seva confiança, per la seva capacitat de superació, que els ha de permetre construir les seves accions, però també les seves reaccions al que estan passant. No? Confiança en un mateix, també com a professional, i el teu equip, per poder dir no, per poder dir prou, per poder posar límits. Aquesta és una altra confiança molt important que cal recuperar. Aquests estan en relació directa amb quina és la relació que estableixes amb els usuaris, amb les persones que tens, amb els beneficiaris, amb el com n'hi digueu. Però també està en relació directa amb la relació que tens amb els companys de l'equip. Plantejar-se des de quin posicionament, des de quina metodologia es parteix quan s'atén l'altre, és imprescindible, perquè hi ha moltes maneres de plantejar la relació i l'atenció a les persones. Però del que sí estic segura és de que el model de partida marca i molt, com tots sabeu, com es treballa posteriorment. Un altre aspecte, a mi em sembla que és que necessitem canviar la mirada, a veure si em sé explicar. Crec que hem d'aplicar una mirada més molecular sobre el que treballem. He posat la paraula molecular expressament, em va costar molt trobar la paraula, perquè és molecular, és algo molt petit. És deixar de mirar l'engròs per passar a mirar això, quan mirem, no, quan ens ensenyen una molècula representada, és molt petit, no? És tot molt invisible, no? A mi em sembla que hem de tenir una mirada més molecular, més atenta a les transformacions mínimes que esdevenen els processos subjectius de les persones que tenem. Hem de concentrar-nos més aquí, detenir-nos amb més precisió
i recolzar aquests processos minúsculs que esdevenen a les persones en moments de crisi o de canvi. I necessitem retornar a la paraula. Retornar a la paraula perquè potser ens sobren imatges, ens sobren actes, actuacions, i ens falten paraules, ens falten converses, ens falten diàlegs en el marc d'un equip per poder generar alternatives i solucions. Hi ha una cosa que em preocupa molt des de fa un temps i que m'agradaria compartir, que és que hi ha dificultats en nombrar el que ens passa com a professionals, en nombrar, en poder definir el que ens passa. I per tant, a mi em sembla que retornar a la paraula per poder nombrar el que ens passa com a servei, com a professionals, com a equip, trobar paraules per dir-ho és la primera manera de començar a tenir cura tant de nosaltres com de les persones a les que tenem. Però també necessitem nombrar el que ens passa com a professionals i com a servei, no pas des de l'agenda política o l'agenda dels responsables, sinó també des del nostre treball quotidià. Què ens passa des de la nostra agenda, que a vegades és invisible? El treball en solitari i a vegades poc compartit de cada professional ha generat moltes pèrdues de saber. Ha generat que sabers que estaven en altres disciplines, fins i tot en altres generacions de professionals que ja han plegat perquè s'han jubilat o pel que sigui, no? O perquè han fet altres opcions, tenien sobre el treball i s'ha perdut aquest coneixement. Per això crec que és un complement al retorn de la paraula passar a recuperar aquest diàleg interdisciplines, interrols, de manera també intergeneracional. Només aquest diàleg i el treball col·laboratiu ens pot conduir a ser creatius. Perquè necessitem ser creatius per investigar, per sistematitzar, que he dit abans, no? Perquè la recerca té directament que veure amb responsabilitzar-nos de nosaltres mateixos. I alhora la recerca és una forma d'autocura. Aquesta es pot fer, com he explicat abans, a través de la sistematització. Però com ens cuida la recerca? Ens podem preguntar, no? Perquè jo dic que cuida, però bueno, com ens cuida? Pues a mi em sembla que ens cuida perquè ens permet saber si allò que hem fet és útil i si és generador de benestar o no, per exemple. Per tant, d'alguna manera ens evita la repetició, no? I també identifica les relacions i les actuacions que no tenen sentit, que no té cap sentit continuar fent-ho perquè no porta enlloc. I això només ens ho dona la recerca. I això és una forma de cuidar-nos per no repetir, i repetir, i repetir incessantment. Permet identificar formes alternatives de fer acció que superin les estructures rígides dels encàrrecs institucionals, també. Segurament els mandats institucionals eren claus fa una època, quan construíem tots els serveis, quan els serveis estaven tots a les beceroles, quan ningú sabíem com ho havíem de fer. Però ara, que ja tenim una llarga experiència en els serveis en general, no? De justícia, de serveis socials, de serveis sanitaris, educatius, ja tenim en el país una llarga experiència, ara estem en un moment en què les institucions necessiten que li fem propostes creatives, innovadores per afrontar les problemàtiques cròniques i les problemàtiques emergents que no sabem què fer-ne. Per tant, poder proposar alternatives i marcs que incorporin la capacitat d'autonomia institucional és terreny de la recerca. És terreny de la recerca, marcs on poder-se repensar com a professionals i sobretot fer-ho col·lectivament. I això té a veure i molt en com ens cuidem i com cuidem. No només com ens cuidem, sinó com cuidem també dels altres. I per últim, a mi em sembla que la recerca pot fer una cosa molt, molt, molt interessant, que és contribuir a que la professionalització
no se sostingui en paradigmes insostenibles o anunciats empobrits, permeteu-me la paraula, per la reiteració. No? I així deixar de repetir ritualitzadament i apropar-nos del coneixement que construïm. Fins aquí he parlat de propostes basades, com veieu, en la col·lectivitat, en la confiança, en la creativitat i en la recerca. I ara us vull parlar d'algunes idees de cura més concretes, més a l'abast, en definitiva d'algunes inspiracions per cuidar-nos que poden, us poden ajudar a continuar pensant. Tinc el convenciment de que cada un de vosaltres té en el seu interior la millor resposta al que li passa i a les seves preocupacions. No? Només té que trobar-les i treure-les. Però cada un de nosaltres sabem el que volem i desitgem, quins objectius perseguim, quins recursos tenim per fer-ho o no. Per això és important i convenient que cada un exerceixi la seva capacitat d'escollir, sobretot per no caure en dos aspectes que a mi veig sovint i que vull compartir. No? Un és, això és el que m'ha tocat, i l'altre és, no hi puc fer res perquè és el que hi ha. No? Donant alè al desànim, perquè el que crec és que nosaltres podem escollir diferents respostes. No és cap tonteria dotar-se de mecanismes per tenir cura d'un mateix. Però no interpretats com una defensa de les persones a les que atenem, sinó com un requisit imprescindible per treballar en situacions d'alta complexitat i difícils. Tenir cura d'un mateix és reconèixer la necessitat de disposar d'un espai i d'un temps per reflexionar sobre els casos, però també un temps de grup, un temps d'equip, on es puguin compartir les preocupacions que no ens enganyem, no s'acabaran mai, perquè són inherents a la pràctica. Per tant, aquesta idea d'un equip o un espai de reflexió, perquè un dia s'acabarà, un dia ja no hi haurà problemes, un dia ja no hi haurà preocupacions, és, a mi em sembla errònia. A mi em sembla que les preocupacions, no? La problematització de les coses, és inherent a la nostra pràctica. Una altra eina clàssica, però no per això menys important, és la renovació del coneixement i la formació contínua. Potser és de formació professional, però jo crec que hem de tornar a estudiar. Hem de tornar a participar en fòrums, assistir jornades com avui, a intercanviar coneixements i experiències, amb el propòsit no tant de... Bueno, sempre va bé escoltar coses noves, que això doncs ho sabeu vosaltres o saben les persones que assisteixen i ho sap també el que va a fer un curs o va explicar coses, no? Sinó sobretot amb la idea de que ens orienti a no posar-nos en situacions impossibles, en situacions impossibles que sovint no tenen solució. Un dels riscos més clars de la falta de formació és no disposar de marcs de referència amb els que orientar-te, perquè pot provocar algo que és molt rellevant, que és que cada nova situació, més o menys desorganitzada que t'arriba, es converteixi en un nou desorganitzador mental per tu. Per tant, és un risc massa alt que hem de procurar no córrer. No? Sense coneixements actualitzats i renovats, el que es dona és una pràctica del sentit comú, que sens dubte és una pràctica molt necessària, tenir sentit comú és bastant necessari, però és absolutament insuficient, absoluta i completament insuficient. Com he fet esment abans, hi ha un altre element que cal donar-nos temps. Cal donar-nos temps per atendre la nostra subjectivitat. Aquest és un altre tema important. Les transformacions socials que estem vivint són tan ràpides que a vegades nosaltres no les podem assumir. Estem superats per la quantitat de transformació que es dona en tots els terrenys i tan de pressa que les persones que tenem ens ho porten com un mirall, no? Pam, pam, pam. I tu
estàs dient, però com pot ser? Això no era d'una altra manera. Ah, és que ara passa això amb el jove. Ah, és que ara... No, estàs, són, no les podem assumir. Sobretot, el que no podem és subjectivar-les, és passar-les per lo subjectiu, fer-les nostres tan de pressa com va les transformacions socials. Tothom demana, tothom vol que sigui per ara mateix, tothom vol que ho entenguem ràpidament tot, tothom ha de ser, tot ha de ser molt ràpid. I aquest és un contagi que ja no ens en podem sortir, ha arribat a tothom. Els usuaris s'han de ser entesos ràpidament, entre els companys ens hem d'entendre ràpidament, tu has d'entendre el que jo et volia dir, no és el mateix que et vaig dir l'altre dia, però ara ja ho has d'entendre perquè jo ja t'ho dic avui, no? I amb els responsables exactament igual. És a dir, estem tots en aquesta mena de contagi, no? de rapidesa de les transformacions, però que no les podem subjectivar. Això que està passant l'altre i que jo encara no entenc, com ho sento jo, com ho visco jo, com ho corporitzo jo. No? Això, que és la subjectivització, no la podem fer, perquè va massa de pressa, no hi ha prou temps, diem-ne per això. Sovint la resposta que tenim a això és actuar i fer, actuar i fer. No? A vegades no ens enganyem obtenint una alta satisfacció de la feina feta. Feina feta, expedient tancat, tema tancat, ja he acabat. I això genera un alt índex de satisfacció, perquè un sent que fa procés, no? Fa apertura i tancament. I això genera un procés de satisfacció. Però sabem que tenir cura de les persones i atendre bé a les persones no és fer i fer. Per això proposo recuperar l'espera. L'espera com a fer. No l'espera sense interès i, bueno, no? Qui dia passa any empeny, sinó l'espera com un fer. L'indagar formes alternatives d'acció. Un exemple d'això és el que avui presenteu, que és el mapeig. No? Comprendre allò que volem fer i orientar parteix d'atendre curosament la nostra subjectivitat. No deixar-la de banda, sinó atendre la nostra subjectivitat. Jo sé que quan jo em vaig formar, la primera estudis que vaig fer, em van dir, tu ets una cosa i la teva vida n'és una altra, em van dir. I tu el que has de fer és deixar tota la teva vida quan arribes a la feina. I quan surts de la feina deixes tota la teva feina i arribes a casa teva. Jo això m'ho vaig creure un temps i em feia patir molt, no? Perquè jo veia que a mi això no em passava. Resulta que jo anava a la feina i, home, si m'havien passat coses normals, no? Però si m'havien passat grosses, doncs, bueno, invaïen la meva feina. No el 100%, però, bueno, la cosa estava present. I a l'inrevés, exactament igual, quan havia atès una situació que em havia confrontat molt a mi mateixa, doncs, bueno, tot i que intentava que a casa no sigués una cosa molt present, però tampoc me'n desfeia tan de pressa. Fins que vaig entendre que no havia d'evitar, havia d'atendre la meva subjectivitat, havia d'atendre el que sentia, tant a la feina com a casa meva, no? a la convivència amb altres persones de casa. No? Per què? Per identificar quines possibilitats tenim d'atenció a les persones. Si no atenem aquesta subjectivitat, és molt difícil poder ser creatius. No sé com vaig de temps, bé? Sí, no? Més o menys. 10 minuts, vale. Perquè hi hagi, d'acord, sí. Vale. Treballar des del sentit, des de la consciència i des de la valoració de les coses. Les institucions, en general, no sé si penseu això, però s'han dotat en els últims anys de molts procediments que estandarditzen l'acció i l'actuació professional. Prendre consciència d'això és important i prendre consciència de les accions que fem i com les fem, no només responent a actuacions protocolàries, sinó també que li donem i li otorguem sentit i consciència. Jo crec que cal trobar sentit a les accions que fem, perquè si no, jo quasi que m'atreveixo a dir que és recomanable no fer-ho. Confiar en les nostres possibilitats, en les nostres capacitats, és rellevant perquè
Partir del que sabem és important i afrontar allò que no sabem i que hem d'estudiar més, ja ho he dit abans, també. Això es reforça si confiem en els companys, en el nostre equip i si treballem coordinadament amb els altres. Jo, com ja he comentat abans, hem recuperat la paraula i recuperar la paraula i la conversa entre professionals és molt important. Però, sobretot, també que surtin respostes que ens ajudin a pensar. No? I per això també últimament estic promovent que hi hagi trobada física entre les persones en les coordinacions, que es deixin de fer només coordinacions de caràcter virtual, mails i tot tipus. No? I això m'espanta perquè us confessaré que les universitats també s'estan amb tot això i vull reivindicar-ho i segurament promoure-ho, no? Cada vegada més es parla de anem a les universitats online, no? On no ens veurem mai amb els estudiants. Ara ja es parla de fer cursos als professors a través d'aplicacions pel mòbil, és a dir, que jo tingui que explicar el que us estic explicant avui, per dir-ho d'alguna manera, amb aplicacions, amb apps per mòbil, ja estan professors especialitzant-se en això. És a dir, cada vegada anem a una virtualització més gran que tindrà menys cura de la cosificació del que sentim, no? Perquè no ens veurem, perquè no hi serem. No? Estarem en uns espais que no hi serem. Jo crec que cal promoure la trobada física. No? I per promoure això ha de fer-se d'una manera coordinada i cooperativa. No? Perquè la coordinació i la cooperació és una eina d'autocura. També potser no ens ho havíem plantejat mai des d'aquí. No? Com la coordinació és una acció que hem de fer en benefici de l'altre, segur. Però el que hauríem d'incorporar és que la coordinació i la cooperació amb altres companys és un benefici per mi mateix també. No? El treball en equip, la coordinació i les consultes entre professionals, pràctica que es fa poc, s'han de recuperar més com a praxis, s'ha de tornar a aprendre. La informació avui circula molt ràpidament a través de publicacions, d'emails i tal, però no més humanament necessàriament. I això em sembla que és preocupant perquè no va en benefici de l'altre. Però per això cal recuperar una cosa que jo he anomenat, que és molt sabuda, hospitalitat. Hem de recuperar i rescatar la hospitalitat entre els professionals. Que les relacions amb els altres professionals siguin confortables. Hem de generar confortabilitat, perquè si no, ningú vol fer això. Acollir l'altre amb dificultats, que també les té, l'altre equip, l'equip aquest que no ens entenem mai, també les té. I això també inclou, per tant, ser més proactius per part nostra, en el sentit d'avançar-nos a les circumstàncies, no esperar tant que ens passin el cas o esquivar situacions difícils, sinó també provocar proactivament allò que jo vull que passi, posant-nos en una posició més proactiva de donar-nos permís de fer propostes. I finalment, una forma d'autocura molt important és tenir un desenvolupament realista de la feina. Cal estar atent a les creences de les professions en general, de totes, dels treballadors socials, dels psicòlegs, dels educadors socials, de pedagogs, que de forma clara i latent impedeixen, al meu parer, un desenvolupament realista de la feina. Cal estar amatent a les demandes de les persones i valorar de forma ajustada allò que les institucions i els professionals poden possibilitar d'allò que no poden possibilitar. L'escolta ha de ser ajustada, evitant la omnipotència que se li suposa al professional i, sobretot, se li suposa per extensió a les institucions. Aquest punt ens porta a una idea de límit, tant de les institucions com dels seus recursos, així com també els límits dels propis professionals. No podem pretendre satisfer completament a totes les persones, només podem mostrar algunes possibilitats i hem de procurar avaluar de forma acotada la satisfacció d'aquestes persones. També hi ha una altra experiència molt comuna que no vull deixar de dir, molt, que és la gran demanda sovint massiva de les persones, no? De situacions objectivament molt dramàtiques, no? I que per tant generen un alt índex d'incertesa professional.
Aquesta situació pot provocar una actitud de derivació més o menys encoberta per part de les institucions i els professionals que intenten enviar les persones cap a un altre servei considerat idoni. Aquestes orientacions sabem que tenen, per una banda, un alt índex de fracàs, perquè provoquen anar d'un servei a l'altre sense orientació. Però sobretot, fixeu-vos-hi, o m'agradaria que hi penséssiu, quasi sempre deixen molt insatisfets els professionals. I això no és cuidar-nos, tampoc. Per poder orientar les derivacions de forma efectiva i assumir la possibilitat de fracassar, que sempre hi és a dir, per molt bé que ho treballi, sempre sabem també que hi ha la possibilitat de no funcioni, cal partir dels límits. Només en relacions significatives, com les que es proposen en el mapeig que avui presenteu, podrà enmarcar una derivació o un treball des de la cura, des de l'atenció i no des de l'abandonament o l'expulsió. Un desenvolupament realista de la feina és molt preventiu i molt rellevant del desgast professional i, per tant, és una eina de la cura imprescindible. I per acabar, ara sí, vull tancar dos segons per l'ausa de la supervisió, que molts de vosaltres espero que conegueu ja, però, com sabeu, és una forma d'atenció que no he inclòs en el títol de la conferència perquè em semblava que no volia restar importància. Doncs que la supervisió és un espai de renovació, no m'extenc perquè a més ara s'ha trencat el discurs i ens hem de cuidar. De manera que amb aquesta aproximació que he fet, amb aquesta sistematització sobre l'experiència com a forma de recerca però també de cura, espero haver col·laborat, hem contribuït en aquest magnífic treball que avui es presentarà i es debatrà i en aquesta interessant jornada. Moltes gràcies i obrim el debat i em feu preguntes si voleu. Gràcies. Alguna pregunta? Tenim... Quant de temps tenim? No, dic per preguntes. Mitja hora tenim? No. 10 minuts. Bueno. Algú s'anima? Alguna pregunta? Preguntes o comentaris a compartir? Perquè a vegades un no sap quines preguntes fer. El que vol és compartir alguna cosa que ha pensat o que ja està. Anna, allà. Sí, funciona a mi. Hola, bon dia, se'm sent? Sí, val. Una mica més alt. Sí? Vale, soc la Montse Grau, ja em coneixeu quasi tots i ara alguns diran, horror, la Montse. Volia donar les gràcies a la Carmina perquè m'ha semblat una exposició preciosa. M'ha semblat molt necessària en aquests moments en què, com tu has dit, les coses s'estan desballestant i fins i tot doncs, em sembla que aquí, entre tots els companys, alguns hem estat lluitant per aquestes coses, aquest recuperar la paraula, la cosa de la subjectivitat, no només la nostra, sinó tenir en compte sobretot amb la població que nosaltres atenem, que són adolescents, que són, com tu has dit, un mirall, una emergència de la societat, d'aquests canvis tan rapidíssims. No? I m'ha agradat molt que exposessis el concepte del llindar, de l'espera, perquè sobretot dintre de la justícia juvenil, en la que també en alguns sectors i en alguns moments s'ha imposat o s'ha volgut imposar la sistematització no subjectiva, la cosa gairebé actuarial, els protocols famosos que s'han posat de moda durant un temps i que deixen els processos personals fora, doncs em sembla que això és molt important a l'hora de veure l'adolescent que tenim al davant, que està fent aquests passets, doncs que a vegades els diem un pasito pa'lante, Maria, dos pasitos pa'atrás, i que això em sembla que és
tan important de tenir en compte. I bueno, volia doncs això, felicitar-te per haver-nos retornat en alguns i per obrir per uns altres uns camins doncs que em sembla que són molt interessants de transitar en aquests moments. No, potser parli més gent. Carmina, igual que ha dit la Montse, moltes gràcies. Tenia moltes ganes d'escoltar-te després de les converses que havíem mantingut. M'ha semblat molt interessant, sobretot el tema de que el professional ha de ser conscient de si mateix com a professional i com a persona. Perquè no deixem d'aprendre altres persones. I això té molt a veure amb el que tu deies, que explicarem abans, que es tracta d'humanitzar no només la justícia, sinó l'atenció que donem als nostres usuaris. M'han ressonat moltes coses, m'han ressonat en positiu, m'ha fet molta gràcia. Espero que als altres també us hagi semblat interessant, tenint en compte que era una exposició molt conceptual, sense arribar a aspectes del caso Casito, que és en el que nosaltres normalment ens perdem, i que jo crec que acompanya perfectament la nostra intenció a l'hora de presentar el treball que presentarem després de la pausa. Però com s'ha quedat tothom mut, jo esperava que hi hagués més... Vale, Anna, vale. I espero que la resta de companys i companyes de l'equip de treball hagin vist també, tot i que ho vam comentar en reunió, l'aposta que nosaltres fèiem perquè tu ens acompanyessis avui. Gràcies. No, no, gràcies. És que, Núria, és que hem d'anar molt de pressa en 10 minuts i crec que l'hem de pair tots plegats, no?, aquesta intervenció de la Carmina. A mi m'ha agradat molt també, perquè crec que aquí ningú et dirà el contrari, no?, però jo sí que volia quedar-me amb quatre coses que a més m'interessen molt per la feina que fem en un programa que es diu de prevenció i mediació comunitària, que et convidem el 17 de desembre a la nostra jornada perquè crec que hi passaran coses que t'encantaran, perquè té molt a veure amb tot el que has estat explicant i ens hi sentim, crec que el Robert, que deu estar per allà al fons, i jo ens hi sentim molt identificats. I jo em quedo amb diverses coses de les que has dit, que totes m'han encantat, però l'espai de Cancell, aquest, jo et faré referència a la Carmina quan en parli, però m'ha encantat. Crec que... D'entrada, que parlis de l'autocura, no que suposa curar els altres i cuidar dels altres, em sembla revolucionari perquè no són coses de les que estiguem acostumats a parlar ni a sentir darrerament en el nostre àmbit. Per tant, gràcies per aquesta autocura cuidant en els altres. L'espai de Cancell, el canvi de la mirada, m'encanta perquè és una frase que utilitzem tot sovint en el programa en el que jo treballo, d'ajudar i acompanyar la gent a que canviï la mirada, canviï la perspectiva, es mirin les coses d'una altra manera i que aprenguin a ser pacients, a esperar, a no precipitar-se. Aquesta mirada molecular m'encanta, perquè nosaltres no li diem molecular, li diem amb espera, amb tranquil·litat, amb paciència, anar als detalls, i a mi això de la mirada molecular, això m'ha encantat. Llavors me'l quedo també aquest. Un altre que et compro també és que ens sobren les imatges, que està també te la compro, ens sobren les imatges, tot i que diguin que una imatge val més que 1.000 paraules, jo em quedo amb les 1.000 paraules, i quan muntem taules de prevenció, que és el que fem nosaltres, i juntem persones de totes les àrees d'un municipi que estan dedicats a treballar amb infants i joves, el que volem és que es vegin, que es toquin, que es coneguin, que es mirin, que vagin teixint complicitats entre ells, i per això les videoconferències no ens serveixen. Per tant, els ajuntem perquè es toquin, es coneguin, es vegin i puguin vincular-se, que per nosaltres també és molt important. Per això aquesta ens de sobre també te la compro, i per tant la de promoure la coordinació i del treball en cooperació i de que es puguin veure, doncs també, llavors, gràcies mil vegades amb totes les paraules per aquesta exposició, Carmina. Moltes gràcies. Gràcies.
És, bueno, diré alguna cosa, però la veritat és que bueno, jo fa temps que vaig pensant sobre totes aquestes coses, no? Perquè l'escolta dels equips, això sobretot ho he anat pensant, no? Arrel d'acompanyar equips o fan processos de sistematització o processos de supervisió, que és diferent. Però, clar, d'alguna manera vas veient que ens costa molt poder nombrar el que ens passa, no? És a dir, que tenim sabers que no sabem que sabem, que he dit abans, no? Tenim sabers que no sabem que sabem, perquè destinem poc temps a posar en comú, perquè hi ha com por equivocar-se, no? Potser venim de construccions del coneixement, que he dit abans, molt positivistes, no? On tot ha d'estar molt clar, on tot ha d'estar molt tancat, no? On puc demostrar el que dic, perquè si no ho puc demostrar no és vàlid, no? I això a mi em sembla que ha privat de poder recuperar aquesta idea de relatar el que jo faig, no? Ordenar-ho, interrogar-ho, fer-me preguntes sobre el que faig i, per tant, cada vegada construir coneixement a partir d'això, no? A partir d'això, que després ho hem de contrastar també amb altres fonts teòriques, però no al revés, no? Perquè al revés moltes vegades és la paralització. Aquesta és la meva experiència, que jo he viscut amb molts equips, no? La paralització, com que no sé prou, no sé, no? Jo puc estar atenent 10 persones en un dia, per dir alguna cosa, però no en sé d'atendre les persones. Home, preguntem-nos sobre això, com ho faig, eh? I aquesta idea, aquest acompanyament a tants equips m'ha portat a anar formulant com, bueno, encara no ho tinc del tot lligant, no? Però com hi han parts que, bueno, que ho sintetitza aquesta paraula, ni tot depèn de mi ni tot depèn dels altres. Hi han parts que tenen que veure amb lo institucional, que ella em feia alguna referència, no? Aspectes de protocol. Jo crec que els protocols han de ser una orientació a la nostra pràctica. Jo no dic que no hi pugui haver una guia d'actuació, perquè a vegades també és veritat que la mobilitat dels llocs, és a dir, tot pot ser entès en la seva justa mesura, no? La mobilitat dels llocs de treball, la quantitat de gent que entra i surt en un determinat servei, etc., de tenir determinades guies de treball no puguin ser útils. Però clar, que el protocol descarti, no? Si és així que ho fa, descarti tots aquests processos d'entesa, de comprensió, d'aprendre a veure què està passant, d'interrogar-me sobre la meva pròpia subjectivitat en interacció amb la subjectivitat de l'altre, això a mi em sembla que no ens condueix a una millor anàlisi, no? És a dir, sinó a la repetició que he dit, una mica, fins i tot una repetició a vegades excessivament, bueno, això, però reiterada, no? Que no té massa sentit, no? I, per tant, amb una sensació de que per què ho fem si això no serveix de res, per dir-ho, aquesta reiteració que no, no? En aquest sentit. Però bueno, estic molt contenta que us hagi ajudat, de veritat. Jo quan ho preparava pensava, bueno, jo no en sé gens de lo seu, no? Llavors, a veure com puc arribar i com puc donar-los pinzellades que segur que us heu d'endur i pensar i mirar, i a més està gravada pel que veig, per tant es podrà tornar a mirar, i qui vulgui, doncs, amb molt de gust, teniu aquí el mail i en podem estar en contacte. Moltes gràcies. Bueno, abans de finalitzar, jo volia fer un agraïment molt especial. Suposo que totes les meves companyes de la COP estarien d'acord, a la Núria Mora, que és la que ha liderat d'una manera valenta tot aquest procés. La Laura també, però sobre, i la Sheila, bueno, la Pepi està aquí, a mitges, però a tothom, però sobretot a la Núria Mora, perquè amb la poca feina que...